Bon dia, us donem la benvinguda a la presentació del programa sectorial per la transició ecològica 2030, un acte que organitza l'àrea d'acció climàtica i transició energètica de la Diputació de Barcelona. Us agraïm la vostra presència avui a l'espai Francesca Bonmesson. El meu nom és Mar Loire, soc periodista al Servei de Premsa de la Diputació de Barcelona i avui tinc el plaer de presentar i conduir aquest acte. Durant les dues properes hores us presentarem el nou programa sectorial per la transició ecològica 2030, un programa que impulsa inversions municipals d'acció climàtica dotat amb 47 milions d'euros. Es va aprovar dijous passat, el dia 13, i just avui es publica el butlletí oficial de la província. També us presentarem el balanç de la implantació de renovables 2030 de l'edició anterior i coneixerem l'experiència de tres ajuntaments que hi han participat. Al final de l'acte obrirem micròfons perquè pugueu fer preguntes i resoldre totes les dubtes que tingueu. Comencem, doncs, i dono pas al president delegat de l'àrea d'acció climàtica i transició energètica, el diputat Marc Serra. Bé, bon dia a tots i totes, alcaldesses, alcaldes, representants de municipis, tècnics, tècniques, regidors, regidores. Bé, avui us hem convocat en primer terme per poder fer un balanç d'aquest Renovables 2030, en el que volem que sigui un acte de reconeixement de tota les persones que ho han fet possible que avui pugui ser un dels programes més exitosos pel que fa a la transició energètica al nostre país. Jo per això volia començar fent un agraïment tècnic a tot l'equip de la Diputació de Barcelona que ho ha fet possible, que ha estat treballant de forma intensa especialment els darrers dos anys. També un agraïment als alcaldes i alcaldesses que s'ho han cregut, en els seus equips tècnics, regidors, regidores també, i que l'han impulsat, perquè crec que un dels èxits d'aquest programa justament és el protagonisme que té el món local, que teniu regidors, regidores, tècnics, tècniques municipals, consells comarcals, ens locals, a l'hora de tirar-lo endavant i de desenvolupar-lo. Bé, el Renovables 2030, si haguéssim de situar-li una llavor, la podríem posar a partir del 2008 amb aquest compromís que va agafar la Diputació de Barcelona d'erigir-se com a coordinadora territorial del Pacte d'Alcaldies pel Clima i l'Energia. Des del 2008 hem vingut treballant els darrers 15 anys acompanyant els municipis, acompanyant-vos a vosaltres, acompanyant els ens locals a l'hora de poder tenir aquests plans a disposició. I va arribar un moment, especialment al voltant del 2019, en el que hi havia un consens que tocava passar de la planificació a l'acció. Això va coincidir en un moment en el que, fruit segurament, perquè aquests grans canvis sempre es produeixen gràcies a la mobilització ciutadana, per tant, fruit de la mobilització ciutadana, el 2019, ho recordareu, diferents institucions van tirar endavant declaracions d'emergència climàtica. En el cas de la Diputació de Barcelona, això va ser el 26 de setembre de 2019, en el que la corporació es comprometia a reforçar els programes i les accions de mitigació i adaptació al canvi climàtic als municipis. Doncs bé, avui, 5 anys després, podem dir que aquella declaració d'emergència climàtica no va quedar en paper mullat i que ha acabat convertint, posicionant a la Diputació de Barcelona i gràcies a tota la feina que heu fet des dels municipis com la principal administració pública de tot Catalunya pel que fa a la inversió en energies renovables, pel que fa a la transició energètica. Us compartiré algunes dades que després la gerent de l'àrea de medi ambient acabarà de rematar. Són 121 milions d'euros executats els darrers dos anys amb els Renovables 2030, un total de 257 projectes en 146 municipis. Crec que hem aconseguit actuar amb un criteri d'equitat territorial i arribar a la majoria de municipis, gairebé la majoria de municipis de tota la demarcació. Són 118 milions de quilowatts-hora d'energia renovable produïda, per tant, una contribució molt important. I si el que mirem és l'estalvi pel que fa a emissions, són més de 50.000 tones de CO2 evitades. Això equival aproximadament al consum que fa, a les emissions que fan una ciutat de 20.000 habitants en un any. Per tant, déu-n'hi-do
quin estalvi d'emissions de tones de CO2 que ha implicat. I són, i això crec que és molt important també per molts dels municipis que esteu aquí, en un context no, d'infrafinançament municipal, 23,8 milions d'euros anuals d'estalvi econòmic en consums. Avui podem compartir també doncs, que aquesta inversió de 121 milions d'euros que hem començat fa 2 anys no, de la vostra mà, de la mà dels municipis, l'acabarem recuperant a través de l'estalvi econòmic que implica introduir energies renovables en els propers 2 anys. Per tant, en 4 o 5 anys recuperarem el total d'aquests 121 milions d'euros. I a més de la vessant ambiental, que crec que tots els que estem aquí per convicció política compartim, doncs això actua també com un important dinamitzador econòmic. El total d'inversió que acompanya no, els projectes de renovables 2030 són 200 milions d'euros, creant, evidentment, doncs, molts llocs de treball en els nostres municipis, llocs de treball de qualitat en un sector com és el de les energies renovables i fent una aportació doncs, gens menyspreable en el PIB català. Tot i així, si estem aquí, no és només per fer un reconeixement, no és per fer un balanç que pugui semblar autocomplaent, sinó que és perquè encara el repte climàtic doncs el tenim sobre la taula i estem en una situació d'emergència climàtica, no igual, sinó pitjor a la que estàvem el 2019, com vam fer la declaració. Avui ens trobem que, malgrat que tenim alguna dada positiva, malgrat que a nivell del conjunt d'Europa el darrer any, el 2023, va ser el primer any que es van revertir les emissions amb un descens del 8% de les emissions, gràcies en bona part a l'entrada de les renovables, com coneixeu bé. No obstant això, Catalunya segueix a la cua de les renovables a l'Estat i podríem dir gairebé de la majoria de països d'Europa. És per això que avui volem donar un nou impuls en aquest Renovables 2030 amb una nova convocatòria amb un total de 31 milions d'euros i en el que, i això crec que és molt important per tots els que estem aquí, ja no serà un programa finançat amb romanents, sinó que passa a ser un programa estructural de la pròpia Diputació, cosa que hauria de facilitar que quan sigui necessari puguin sortir noves convocatòries. El programa Renovables 2030, després des de l'equip tècnic, us explicaran doncs, quines són aquestes bases a les que podreu accedir des dels vostres municipis i ens locals a partir d'aquesta nit, a partir de les 12 de la nit, a partir de demà, diguem. Però jo sí que volia compartir algunes de les qüestions, algunes de les principals novetats que porta aquesta nova convocatòria. Intentem, a més de totes les de finançar projectes de fotovoltaica, de finançar projectes de biomassa, mantenim també l'aposta per l'enllumenat, però intentem també donar resposta a dos que creiem que són els principals reptes que tenim avui en la transició energètica, en la gestió d'aquesta demanda d'energia renovable cada cop més alta. Un és l'electrificació i l'altre és l'emmagatzematge. Electrificació dels consums. Obrim una nova línia per a aerotèrmies. Creiem que això és un dels aspectes clau, és un dels aspectes en els que hi ha d'haver, en els que hi ha un marge de millora més gran en tot el que és doncs, l'electrificació de la climatització. I introduïm també punts de recàrrega de vehicle elèctric. Per desgràcia, la mobilitat elèctrica segueix sent el tema pendent i voldrem acompanyar-la també des d'aquesta convocatòria. I pel que fa a l'emmagatzematge d'energia, doncs, tot l'excedent, la voluntat és que tot aquell excedent doncs, que pugueu tenir de les infraestructures renovables que estem desplegant arreu del territori, doncs puguem optimitzar-lo al màxim i, per tant, finançarem també, de forma, jo diria, gairebé de prova pilot, la possibilitat d'incorporar bateries per fer emmagatzematge, per avançar cap a l'autoconsum compartit i per tal de que es perdi el mínim possible d'aquest excedent abocant-lo a la xarxa. A tot això, mantenim també l'aposta doncs, per la participació ciutadana, promovent nous models de consum on la ciutadania pugui ser protagonista a través de comunitats energètiques, però també a través de l'autoconsum compartit. Sabem que això és un gran repte no, per als municipis. Sabem que no és senzill establir no, aquestes formes de col·laboració publico-comunitàries, no, publico-privades, amb la naturalesa jurídica que té moltes vegades complicada pel que fa a la contractació, però estem acompanyant ja a una 60 de comunitats energètiques, algunes més incipients, d'altres més avançades, i volem seguir avançant en aquest model de consum d'energia doncs, descentralitzat en el que la ciutadania n'és protagonista. I
La principal novetat, si em permeteu, i és que aquest finançament d'aquests nous 31 milions d'euros ve acompanyat també d'una contraprestació que us demanem a través d'un compromís polític a tots els alcaldes i alcaldesses que us pugueu beneficiar d'aquestes subvencions. I és que us comprometeu, encara que sigui un compromís en termes polítics, però que formalitzarem a través de la sol·licitud del projecte i que està formalitzat també en les bases, doncs que l'estalvi econòmic que pugueu obtenir de la implementació d'energies renovables amb aquesta nova convocatòria el pugueu dedicar a reinvertir-lo en polítiques de transició ecològica. D'aquesta manera volem provocar un efecte contagi, un efecte bola de neu que impulsi de forma urgent les polítiques de mitigació i també d'adaptació. Moltes vegades en parlem amb els alcaldes i alcaldesses, doncs que hi ha moltes fonts de finançament de polítiques de mitigació, però que en l'àmbit de l'adaptació al canvi climàtic doncs costa. Per tant, us proposem establir un pacte del món local per la transició ecològica i l'ambició climàtica que permeti que aquests 31 milions d'euros nous que posem en inversió tinguin els efectes multiplicadors i el màxim impacte. El darrer any, des de que formem part del nou govern de la Diputació, he tingut l'oportunitat de visitar una vintena de municipis, de parlar amb molts alcaldes i alcaldesses, alguns dels quals estan aquí, i aquí agraeixo també que avui hi siguin i que tindran també el protagonisme després en una part de l'acte. I els alcaldes i alcaldesses, el que he vist és un compromís molt fort pel que fa a la transició ecològica. Diria que independentment del color polític de cada municipi, hem vist uns equips tècnics molt formats, amb molta gent jove, gent potser no tan jove, però molt, molt implicada en el repte que implica la crisi climàtica i que té clar que el món local ha de tenir un paper en tot això, que cal avançar en una transició ecològica, que aquesta ha de ser justa i que hem de vetllar també per als ciutadans que estan en situació de major vulnerabilitat. I he vist també i hem pogut comprovar com cada vegada més els municipis ja tenien preparats projectes executius per presentar en aquesta convocatòria. Per tant, estic convençut que serà un èxit i que en pocs dies tindrem aquesta convocatòria de les renovables 2030 exhaurida i que el món local seguirà sent motor d'aquesta transició energètica. I per anar acabant, m'agradaria presentar-vos la segona gran novetat que us presentarem avui. I és que el canvi climàtic el anem notant, especialment quan ve la calor, de forma cada vegada més evident a la nostra quotidianitat. Podríem parlar de la sequera, una sequera que ja no és conjuntural, que cada vegada és més persistent, malgrat les bones pluges d'aquesta primavera. Podríem parlar dels increments sostinguts de temperatura. Cada any anem fent rècords de temperatura. Podríem parlar també de les onades de calor que patim a l'estiu i que pateix la ciutadania, i podríem parlar també de les nits tòrrides. És per això que hem cregut oportú que, a més, de treballar en l'àmbit de la mitigació, siguem capaços de posar recursos a disposició de l'adaptació al canvi climàtic. Això ho hem vingut fent des de 2015, en el moment en el que el pacte d'alcaldes va introduir l'adaptació dins d'aquests plans amb els que estem treballant amb tots els municipis, i ho hem estat treballant també a través de projectes europeus com el Life Cleanomics o el Life EcoAdapt. Però avui el que fem per primera vegada és oferir un suport municipal a través d'un nou programa, l'Adapta Clima 2030, que també tindrem l'ocasió de poder-vos presentar. Un nou programa que busca que els nostres pobles, les nostres ciutats, siguin més resilients a l'impacte i als efectes del canvi climàtic. Un nou programa que el que busca és donar resposta al repte de l'augment de temperatura cada vegada més persistent i, sobretot, els seus impactes en la salut. Tenim anàlisis de vulnerabilitat en el que veiem que la gent gran i els infants són els sectors més vulnerables davant d'aquesta problemàtica, i teniu la majoria de municipis una bona planificació feta en l'àmbit de l'adaptació, i moltes vegades justament el que cal són recursos per tirar endavant totes aquestes actuacions. Bé, com ho farem això? Ho farem a través d'un fons preconcedit, a través d'un fons de prestació que arribarà als 311 municipis de la demarcació, de 16 milions d'euros, en el que es podran finançar actuacions des de solucions basades en la natura per generar entorns més confortables,
en el que sumem l'adaptació al canvi climàtic amb l'objectiu compartit també de revertir la crisi de biodiversitat introduint doncs, elements de natura, incidint també en el consum energètic, doncs, en allà on s'implementen cobertes i façanes verdes, millorem també els aïllaments. Podrem finançar també zones d'ombra, zones de pèrgoles, especialment en espais, no, com dèiem abans, de joc infantil, espais en les pròpies escoles, per exemple, en els parcs infantils, però també en zones d'estada que freqüenti la gent gran, mirant aquesta vulnerabilitat de la nostra població. I podrem també finançar actuacions de refugis climàtics. Per tant, una actuació de la qual n'estem molt orgullosos, que creiem que ha de permetre doncs, avançar en aquest doble component que permet una lluita contra el canvi climàtic que pugui ser el més integral possible. Bé, acabo ja, és bastanta la informació que avui veníem a presentar-vos. En definitiva, el que us plantegem doncs, és un nou impuls a aquesta feina feta al llarg dels darrers anys. Us plantegem 47 milions d'euros més d'inversió i m'agradaria que no sigui vist només com una forma de finançament. Ens agradaria que sigui vist també com un compromís polític del món local per fer accelerar aquesta transició ecològica. Un compromís polític que arriba en un moment complicat, que arriba en un moment de molta desafecció ciutadana, que arriba en un moment d'irrupció de l'extrema dreta a les institucions. Crec que val la pena fer-ne menció en un moment en què s'estan qüestionant els grans consensos climàtics que hem vingut treballant des de les declaracions d'emergència climàtica el 2019 fins avui, en un moment en què s'està qüestionant fins i tot la pròpia evidència científica i en aquest moment en el que hi ha tant de soroll i en el que hi ha el risc de que la desafecció ciutadana, no, al voltant de les qüestions que tenen a veure amb la lluita contra el canvi climàtic pugui créixer, crec que des del món local tenim una enorme responsabilitat com a administració més propera. Crec que hem de ser exemplificadors, hem de provocar un efecte contagi i hem de fer que aquests programes puguin ser un èxit, hem d'aconseguir que puguin implementar-se, que puguin executar-se i que la ciutadania també en pugui ser protagonista i en pugui ser part. I n'estic convençut que si ho aconseguim, com ho estem aconseguint fins ara, després veurem l'exemple de 3 municipis, la ciutadania també acabarà fent la seva part de la feina, perquè si veu que l'administració pública va per davant, doncs s'acabarà sumant per fer accelerar aquesta transició ecològica. Res més per part meva, moltíssimes gràcies a tots i totes per ser aquí. La veritat és que és un enorme plaer poder presentar un programa tan potent com aquest i us deixo amb la presentació tècnica de l'acte. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. Arran del compromís que va adquirir la Diputació de Barcelona el 2019 amb la declaració d'emergència climàtica i com a coordinadora territorial del Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia, la Corporació va escollir Renovables 2030 com un dels seus projectes transformadors de mandat. En aquell moment, l'àrea d'acció climàtica va passar de ser una àrea de suport i assessorament tècnic a ser també una àrea inversora. A l'arribada us han donat un petit full amb les dades de balanç d'aquest projecte. Com podeu veure, va ser una actuació ambiciosa, dotada amb 121 milions d'euros per implantar energies renovables, principalment fotovoltaica i xarxes de calor amb biomassa i per actuacions d'estalvi i eficiència a l'enllumenat públic. Per fer-nos un balanç detallat del projecte, dono pas ara a la gerent de Serveis de Medi Ambient, Imma Pruna. Bon dia a tothom. Doncs jo passaré ara a fer un petit balanç del que ha estat aquest projecte Renovables 2030, que coneixeu tots a través d'un programa sectorial, però que també agrupa diferents línies d'actuació i d'inversió que la Diputació de Barcelona doncs, ha posat en marxa des del 2019, com ja ha dit anteriorment el diputat. Us presento aquesta pantalla. Hem estat dient doncs, que aquests 121 milions d'euros que s'han dedicat al nom de Renovables 2030 era un projecte transformador que teníem a l'anterior mandat i que agrupa doncs, aquestes 4 línies. No? Van començar el 2019 buscant doncs, elements, no?, d'ajudes, d'inversió a tots aquells programes que ja sabíem que els ajuntaments teníeu a la prestatgeria. Doncs,
perquè els sabíem, també perquè us havien ajudat a través del catàleg de serveis i vosaltres ens havíeu demanat doncs, aquests projectes d'instal·lacions d'energies renovables. També sabíem que en aquell moment, en aquell context, no? Doncs, també els ajuntaments, per el vostre compte, estàveu preparant doncs, aquests projectes degut a que ja estaven doncs, posant en marxa doncs, aquestes declaracions d'emergències climàtiques en els vostres municipis. Però també ens va ajudar, doncs, jo crec que el context i la situació doncs, en aquells primers anys, no? En el 20 i 21, i 22, en el que la guerra a Ucraïna va fer esclat, també en què les factures energètiques pujaven considerablement, amb la qual les vostres arques, no? Les arques municipals es veien molt ressentides. En aquest sentit, la Diputació va mirar i va buscar de quina manera podíem ajudar-vos doncs, a fer front i a impulsar doncs, aquesta transició energètica. Després us donaré algunes dades més concretes en cada un d'aquests programes sectorials. El primer que es va posar en marxa, el d'emergència climàtica, i després doncs, el de Renovables 2030. El programa sectorial Renovables 2030, que és el que té una dotació més elevada, els 104 milions d'euros, ho coneixeu i es va dedicar pràcticament doncs, a tres tipologies no? d'implantacions de les renovables, la fotovoltaica i la biomassa, i després també van fer doncs, una altra línia que ja no anava tan adreçada doncs, a la implantació de renovables, però que creien que en aquell moment era molt important, doncs, que afavoria doncs, la baixada no? de la factura energètica dels ajuntaments, que era també doncs, que poguéssiu dedicar doncs, aquest esforç inversor doncs, a l'eficiència energètica i a rebaixar doncs, aquest cost. Aquest programa doncs, va ser novedós també a la Diputació de Barcelona en el sentit de que no era una concurrència competitiva, sinó que era una concessió directa amb concurrència. Vau anar presentant doncs, aquests projectes i en funció de la presentació s'anaven doncs, analitzant si complien requisits, s'anaven acceptant i validant. No? També doncs, era amb l'objectiu de poder finançar actuacions d'impacte, o sigui que poguéssim aconseguir doncs, realment un gran percentatge de producció d'energia i també de reducció de les emissions de CO2. I com no, doncs, també de reducció econòmica pels nostres municipis. Es finançava el 90% del projecte executiu, del valor del projecte executiu de constructiu, i podíeu fer, ja sabíeu, peticions d'un mínim de 100.000 euros fins a un màxim d'un milió i mig. Això també hi ha una particularitat, i és que això era igual, equiparable, per qualsevol municipi de la província tingués 20 habitants o tingués 300.000. No? O sigui que això estava obert, sobretot anava dirigit a actuacions d'alt impacte. El total del programa doncs, són aquests 104 milions d'euros que s'han dit ja anteriorment. El programa va començar amb una dotació de 50 milions, però davant de les peticions que vam tenir dels diferents ajuntaments, doncs, la corporació va fer una nova aportació de 50 milions i finalment una tercera aportació de 4 milions per poder a donar resposta a totes les peticions que anaven entrant doncs, en els anys de validesa, o sigui que estava obert aquest programa, que era 22, 23 i 24. En total es van acceptar 257 sol·licituds. Això no vol dir que siguin només 257 projectes, sinó que en el conjunt de les sol·licituds podien anar agrupats projectes de cada una de les tecnologies, en la qual estem en més o menys aproximadament en uns 500 projectes que han estat finançats per aquest programa. D'aquests 500 projectes, més o menys el 75% són de les tecnologies de fotovoltaica, el 16% d'enllumenat públic i el 14% de biomasses, en número de projectes, estem parlant. I han pogut accedir a aquest programa, o sigui que és a 146 municipis de la província. Aquí les dades anuals que abans també us ha comentat el diputat,
però que voldríem fer que quedés ben palès, no? Perquè un cop totes aquestes actuacions, que ara estan algunes encara executant-se, doncs estiguin en marxa, doncs tenim unes dades prou significatives i prou importants com són doncs, aquests 118.000 megawatts hora produïts o 50.500, pràcticament 500 tones de no emeses de CO2. Però a banda, doncs, també tenim i podem destacar doncs, aquests 23 milions d'euros, quasi 24 milions d'euros anuals, que estalviarem en les factures elèctriques, no?, dels nostres municipis. Això, com ja hem comentat, significa que quan aquestes actuacions estiguin en marxa, doncs anualment, en 4 anys, podríem revertir doncs, aquests diners invertits, amb la qual cosa penso que és una dada prou significativa i important. Aquí us posem com s'han repartit, no?, aquests 145 municipis que han pogut accedir a aquest programa de Renovables 2030, com s'han repartit en la província de Barcelona. Penseu doncs, bueno, doncs que hi ha municipis petits, no?, doncs que han pogut fer actuacions doncs d'un gran cost d'inversió, vale?, que d'una altra manera no seria possible. Tots aquests fons eren compatibles també amb altres subvencions generades o bé per altres administracions o i fins i tot per al fons Next Generation. Però la totalitat d'aquests diners d'inversió han estat en fons propis de la Diputació de Barcelona. Jo crec que també això és important remarcar-lo perquè la corporació ha fet doncs, una bona aposta, no? I crec que una aposta decidida per promocionar la transició energètica en els municipis. Us faré quatre dades també doncs, en com s'ha repartit aquest import concedit. No? D'aquests 104 milions, pràcticament una cinquantena d'ells han anat a posar en marxa instal·lacions de fotovoltaica, uns 38 a millorar doncs, el nostre enllumenat públic, ha passat a LEDs la majoria, amb la qual cosa doncs, un consum molt més baix. I després també uns 15 milions d'euros que han anat destinats a instal·lacions de biomassa. Si destaquem doncs, aquesta tecnologia, la que ha tingut més import concedit, la fotovoltaica, com s'ha distribuït, quins tipus de projectes han contemplat, doncs penseu doncs, que aquí la majoria, doncs, el 30% van a consums individuals d'equipaments dels ajuntaments, d'un sol equipament, però un 24% d'aquests projectes han anat, o d'aquest import, han anat destinat a compartir entre equipaments municipals, amb més d'un equipament, i el 40%, doncs almenys, l'Ajuntament és un projecte en el que té previst doncs, ser la llavor d'una comunitat energètica i veure com aquesta energia produïda amb equipaments municipals també pot ser compartida doncs, amb la seva ciutadania, amb la seva població. Un 6% d'aquests projectes ha anat, l'Ajuntament ja el tenia destinat, a destinar doncs, aquesta producció també a l'ajuda a les llars vulnerables. Molts ajuntaments doncs, pagueu moltes factures energètiques de famílies vulnerables, doncs amb la producció energètica podríem deixar de pagar, de tenir aquest pagament a les famílies, a les empreses, no? sobre el cost de l'energia i, en canvi, el que podem oferir-los és l'energia directament. I ara, on som? On som en aquest programa? Veieu aquí que posa el 40% executat, no és una molt bona dada, no? Però penseu doncs, que la majoria del programa, o sigui, la majoria de les actuacions que hem subvencionat amb els ajuntaments estan ara construint-se i implantant-se. O sigui, aquest programa acaba en el 2024, tenim aquests últims 6 mesos per acabar aquestes actuacions. Creiem que el primer trimestre del 2025, quan haguem de fer la liquidació, aquest 40 passarà i creiem que passarà entre el 85-90% de l'execució. Sempre hi ha hagut baixes en les contractacions, que potser no arribarem a fer el 100% de l'execució, però
sí que ens acostarem amb ella, no? Aquí he posat per què doncs, aquesta baixa execució en el 24 quan estem acabant i bueno, jo crec que tots vosaltres l'heu patit, més que nosaltres fins i tot, i bueno, va haver-hi un moment al principi del programa doncs, manca de subministrament doncs, en alguns moments dels inversors, de les plaques, també la lentitud del procediment contractual que tenim a les administracions públiques, això també doncs, no ens acompanya. I també aquí hem posat l'última línia, no? Tramitacions de les fotovoltaiques en terra. Algunes d'aquestes actuacions que ens heu demanat i que són de gran calat eren doncs, parcs solars en terra, que també ens agrada i ens fa molta il·lusió de que es puguin posar en marxa, però els tràmits són molt lents i no s'adequen doncs, a la tramitació administrativa d'aquest programa. Vale? Hem fet reajustaments i pròrrogues demanats per vosaltres i ara el gruix de l'import concedit està en el 2024, que l'esteu acabant i acabarem i creiem que acabarem una execució entorn al 90%. Acabat aquest programa sectorial, que potser és el més important que hem tingut en aquests últims anys, no volíem deixar de banda doncs, comentar també els resultats de l'altre programa sectorial que va néixer fins i tot abans que el Renovables 2030, que era el programa sectorial d'emergència climàtica i que afectava el 22 i 23. Era un fons de prestació que es dedicava doncs, a aquests tres conceptes també i es va crear amb l'objectiu que tots els ajuntaments de la província, excepte Barcelona Ciutat, que surt del nostre entorn, doncs era un fons de prestació també per poder fer petites instal·lacions, ja no calia fer una petició que superés els 100.000 euros, sinó que podien ser instal·lacions més petites de fotovoltaica o també algun arreglo de l'enllumenat públic més petit. Aquí es va distribuir doncs, la dotació econòmica entre un mínim de 20.000 euros per municipi a un màxim de 50.000, també distribuït de manera proporcional a la població i bueno, era preconcedit a tots els ajuntaments. La dotació d'aquest programa va ser de 12 milions d'euros i, com us he dit, anava destinat a tots i cada un dels municipis de la província. Aquest ja l'hem tancat, o sigui, era un programa que era 22-23, tot just acabem de fer la liquidació d'aquest programa i estem en aquest 86% d'execució. Veieu aquí doncs, com s'han distribuït aquesta dotació, més o menys uns 4 milions dedicats a fotovoltaica, uns 6,8 milions dedicats a reformes de l'enllumenat públic i uns 850.000 euros més o menys destinats a implantar temes de recollida selectiva amb detecció de xips. Val? I he deixat pel final, per menys important, perquè jo crec que van ser doncs, els programes que vam poder posar en marxa al principi de tot, el 2019, i ens van presentar doncs, en diverses convocatòries de fons FEDER. En aquest cas no era una ajut no, monetària que fèiem cap als ajuntaments, sinó en aquest cas, com a Diputació de Barcelona, vam presentar aquests projectes també amb projectes redactats des del catàleg de serveis i vam obtenir doncs, finançament del fons FEDER de 4 milions per la realització de 4 calderes de biomassa i 1 milió per la instal·lació de 47 instal·lacions de fotovoltaica en equipaments municipals. Aquests 5 milions pràcticament ja els hem executat amb bastanta més problemàtica, no? En tant que nosaltres dirigíem també l'obra, però les obres estan acabades i les instal·lacions estan en funcionament en els vostres municipis i també doncs, estem ara doncs, liquidant ja la part més justificació econòmica d'aquests projectes europeus. I sense més, agrair-vos la vostra atenció i pensar doncs, que aquest programa Renovables 2030 que hem estat desenvolupant en aquests últims anys doncs són la llavor i l'inspirador per aquest nou programa que us posem ara en marxa i que us explicarem. Gràcies a tots.